Hola, què tal? Benvinguts a l'Entre 3. Avui ens acompanya Francesc Muntada, president del Centre Excursionista de Terrassa. Amb ell parlarem precisament de l'entitat, també de la muntanya i de la seva gran passió i professió, la fotografia. Doncs vinga, això serà ara mateix. Comencem l'Entre 3. Som-hi. Doncs comencem l'Entre 3 i ho fem, com sempre, saludant primer el nostre convidat, en aquest cas Francesc Muntada, president del Centre Excursionista. Què tal, com estem? Molt bé, gràcies. Benvingut. Gràcies per acompanyar-nos. El primer que sempre demanem en aquest programa és que ens escolliu una mica l'ambientació de colors d'aquestes boles que ens acompanyen. Jo pensava que triaries el verd per la natura, però veig que hem anat pel blau. Explica una mica per què hem triat aquest blau cel, que també deu anar una mica lligat. Sí, tant el vermell, aquell to rogenc de la bola del fons, i els blaus aquí, per mi són els colors realment de la natura, no? El rogenc de la primera hora i última del dia i el blau cel del cel que ens acompanya aquí a la Mediterrània. Segurament si fos holandès hagués triat el gris, oi? Clar. Per tant, el blau nostre. Exacte. Blau mediterrani. I l'altra cosa que us demanem és que ens porteu un objecte, una mica que us signifiqui alguna cosa, o la vida quotidiana, algun record especial de més antic. Bé, som aquí un plàstic. Què és això? Sí, bé, jo ja us he comentat abans que a mi triar un objecte m'ha sigut molt difícil perquè jo sóc poc fetichista, no guardo objectes ni tinc una devoció especial pels objectes. I si us hagués de portar alguna cosa que realment em motiva, us hauria hagut de portar la lluna, no? Però això segurament hi hauria molta gent que no hi estaria d'acord. I aleshores he acabat decidint que aquest tros de plàstic és potser el que fa més anys que m'acompanya, tant a la muntanya com a la fotografia. Jo sóc una persona bastant pràctica i això és un element realment pràctic, no? I m'he adonat, gràcies a vosaltres, que potser és la cosa més antiga que tinc. No aquest, concretament, no? Però de fa molts, molts anys que un plàstic d'aquests m'acompanya, no? És un plàstic que serveix per tot. Serveix per tapar-te del sol, serveix per abrigar-te quan fa fred, serveix per guardar coses, serveix per ajudar els altres. Moltes vegades aquest plàstic l'he hagut de treure de la motxilla per algú que tenia molt fred i mira, posa't al persona i veuràs com t'escalfa, no? I escolta, ara, si n'és sense, em sentiria desprotegit, no? I que per mi realment és un objecte important. Molt bé, doncs avui parlarem d'això, de fotografia i de natura. I Mariona, quan vulguis. Comencem parlant de fotografia. Tu ets fotògraf, però d'on et va venir aquesta passió? Primer va ser la passió que et va portar a la professió, de la professió em vas fer una passió. Per què fotògraf? Mira, jo sóc fotògraf, no?, perquè em dedico a això, però jo sempre dic que jo no sóc gaire fotògraf. Ah. Sincerament. I dic que no sóc gaire fotògraf perquè el que a mi m'ha portat a la fotografia ha estat la meva passió per la natura, no? I la fotografia ha acabat sent una forma d'estar en contacte, no diré que permanent, perquè la feina sempre obliga a fer molta altra feina, no? Comercial, administrativa, etc. No? Però amb un contacte més habitual, diguem-ne, amb el patrimoni natural, amb la natura. Fotografiar la natura és una cosa que no et pots portar a casa, per tant, has de sortir tu, has d'anar-hi, no? I això és el que ha acabat amb mi motivant aquesta primera passió, després afició i finalment professió. Prefereixes retratar fauna, flora, pedres, la natura? A mi el que més m'agrada és la fotografia del paisatge. Potser perquè considero que és la més complicada, la més difícil, i em criden l'atenció als reptes, no? Ja sé que tothom pensa que la fauna és la cosa més complicada, però les dificultats per fotografiar fauna són més de caire naturalista que de caire fotogràfic, no? Quan aconsegueixes acostar-te prou a un animal, qualsevol foto que li facis serà sorprenent, perquè la majoria de gent no té l'oportunitat de veure'ls de tan a prop, no? En canvi, per fer una fotografia d'un paisatge que realment sedueixi qui el mira, ha de ser especial, no? Ha de tenir una llum especial, unes condicions especials, un punt de vista original, etc. No? I aquest és el repte que a mi em motiva, realment, no? Trobar aquest punt de vista, esperar que hi hagi aquesta llum, etc. I retratar persones t'agrada per això? No massa. Jo sóc una persona, crec que bastant sociable, però... Això no treu que... Però, en canvi, no em motiva, no em crida l'atenció fotografiar persones. És una cosa que he de fer,
perquè les revistes, la majoria de revistes, per exemple, quan publiques un reportatge sempre diuen no, que no hi ha gent en aquest paisatge, no? I he d'acabar fotografiant gent, però no és una cosa que m'apassioni especialment. I a les festes també et deu tocar, no? Francesc, que sap fer fotos. Mira, això procuro evitar-ho, no? Però sí, alguna vegada també toco, però això sempre aviso, eh? Dic, no és el meu, fotografiar gent, i que jo, si voleu, faig les fotos, però no garanteixo que vagi realment per endavant. Tinguin una gràcia especial. No? Deixa'm aprofitar la benentesa per si hi ha algú que ens està veient des de casa que va amb una càmera fotogràfica a la mà. Quatre consells o un consell per anar a la natura amb una càmera fotogràfica, a nivell d'usuari, òbviament. Què ens diries? Mira, jo diria que, clar, depèn del que vulgui fotografiar. Si vol fotografiar fauna, necessitarà un teleobjectiu llarg perquè els animals no es deixen acostar, no? Però tret de les coses aquestes tècniques, jo crec que el millor consell que podria donar algú que vulgui fer fotografies a la natura és que tingui paciència. Que deixi passar el temps, que deixi que el lloc aquell en el que està el sedueixi, no? I un cop et sents seduït per un espai, ja trobes les fotografies, perquè les bones fotos no les fa la millor càmera, ni el millor objectiu, ni la millor tècnica, les fa el millor punt de vista, no? Clar. I si estàs seduït per una cosa o altra, trobaràs aquest millor punt de vista, no? Quan ens agrada una persona només hi trobem les gràcies, no? Sí. Doncs quan ens agrada un paisatge també. O una flor o el que sigui, també només li trobem les gràcies. Doncs paciència. Exacte. Entre d'altres coses. Passem a parlar ja del Centre Excursionista, entitat fundada l'any 1910. Exacte. Vam fer el centenari fa no res, i tu n'ets president de l'any, si no recordo malament, 2009. 2009, sí. I Creu de Sant Jordi, que vas recollir tu personalment, l'any 2011, em sembla que és, oi? 2011, sí. Una mica, explica quina salut, passats aquests 100 anys, tota l'evolució, quina salut compta avui l'entitat? Quants socis teniu? Ara tenim 1.600 i escaig socis. Jo crec que és una entitat que avui té bona salut. No devem res a ningú, cosa que ja és molt. Tenim un local mig propi, ens estem pagant la hipoteca, però la podem pagar cada any de moment, vull dir que no tenim problemes en aquest sentit. El nombre de socis va rebre una patacada forta l'any 2011, creiem que a causa de la crisi, no? Vam aguantar fins al 2010, que era el centenari, no? Però després del centenari vam tenir la patacada aquesta. Una patacada que es va traduir amb 111 socis menys, crec recordar. I després hem anat remuntant una mica aquesta caiguda. No hem tornat a recuperar-nos tots, però ara la corba és més o menys ascendent, plana ascendent, podríem dir, no? Una ascendència suau, no? Per tant, creiem que a nivell actual podríem dir som una entitat que no patim. Ens fa patir més el futur. Ens fa patir més el futur perquè nosaltres el que sí que hem detectat és alguns canvis en els usos socials de les entitats. No? Creiem que avui dia la gent jove no es fan socis d'una entitat, sinó que més aviat tenen tendència a apuntar-se a activitats escadusseres, no? Més que no pas allò, la idea aquella de jo sóc del Centre Excursionista, creiem que està una mica en desús, i el Centre Excursionista ha basat sempre el seu funcionament en això, en tenir socis, no? Fins a tal punt que no depenem ni de subvencions ni d'ajuts, tenim ajuts o patrocinis per activitats òbviament concretes, però no pel funcionament de l'entitat. I clar, el fet de que la societat vagi tirant cap a no ser soci de ens fa pensar que de cara al futur probablement sí que, si no canviem algunes coses, que és el que estem intentant, a veure si trobem la manera de canviar, i que de moment no tenim una solució, però bé, anem provant coses, no? Doncs si no canviem aquest tarannà, probablement en el futur sí que tindrem dificultats. Però ara estem tranquils. Sí, com sigui, el Centre Excursionista compta amb una àmplia varietat de seccions, excursionisme, fotografia, investigacions subterrànies, esquí infantil, ciències naturals, cultura, alta muntanya, no sé si me'n deixo alguna. Com conviuen totes elles? Bé, el centre, des de que jo el conec, que fa 30 i escaig anys, no, ha basat el seu funcionament en donar molta llibertat a les seccions, a que organitzin les seves activitats, a que organitzin el seu propi funcionament. I això crec que ha sigut positiu, perquè hi ha seccions que han agafat molta embranzida, sense el fre d'una entitat, que les coses les heu de fer d'aquesta manera, etc. No? Però, com tot, té el seu vessant negatiu. No? Hi ha poca comunicació entre diferents seccions. No? No sé dir ben bé amb què afecta això, no? Però la percepció és de, ostres, estaria bé que hi hagués més contacte en les diferents seccions. No? Nosaltres intentem
combinar activitats des de la Junta, vull dir, intentem propiciar activitats compartides, no? Fem allò, la diada del centre, amb la qual doncs, demanem als d'Espelio que organitzin alguna cosa perquè s'hi pugui apuntar gent que no sigui d'Espelio, no només, però els d'escalada que facin una escalada fàcil perquè tothom pugui provar què és això de l'escalada, etc. I bé, hi ha algunes ocasions d'aquestes, ara de cara al juny volem fer també una macro trobada d'aquestes del centre excursionista al Pedraforca i que es pugui també provar una mica de tot, no? Des de fer una ruta en bicicleta fins a una escalada a la cara nord del Pedraforca, no? Vull dir, en fi, intentem crear aquesta mica perquè creiem que això genera caliu d'entitat, no? I és potser el que trobem a faltar una mica, no? La gent que ve al centre se sorprèn de la quantitat de gent i d'activitats que fem, però no s'acaba de veure, no? Molta gent estan tancats a la seva secció, fan la seva... No hi ha aquest espai poder compartir. I exacte, no hi ha, això com tu dius, no? Un espai per compartir. No? I això també és una altra de les coses que volem fer. Volem canviar una mica el local precisament per propiciar espais comuns. Mm-hmm. Hi ha alguna secció pendent? És a dir, que no tingueu secció d'algun tema i que per manca de gent o pel que sigui i que us voldríeu impulsar? Ens agradaria alguna cosa de bicicleta de muntanya, ho hem intentat però no hem reeixit, per tant això és una de les coses pendents. Després hi ha aquests esports nous que estan agafant volada, que no és que no tinguem, que potser no cal una secció, però que sí que potser ens agradaria fer més activitats, en fem alguna però potser no prou, com per exemple raquetes de neu, o dintre de la secció d'esquí, snowboard o freestyle, hi ha... Sí que es fa alguna cosa, però potser no ha acabat agafant prou entitat encara dintre de l'entitat, que ens agradaria que n'agafés més. Curses d'orientació, en fi, hi ha alguna sèrie d'activitats que han anat apareixent els últims anys i que algunes ho hem intentat, altres encara no ens hi hem posat, però sí que tenim la sensació que hauríem d'obrir aquestes activitats. També. Fins ara hem parlat d'esport i natura, que van molt lligades, és evident, però també hi ha la secció de cultura. Ja fa temps, setmanes i mesos, que ompliu les agendes dels terrassencs i de fora amb unes xerrades, amb col·loquis, debats cara a cara, amb noms propis molt importants. Es pot accedir a la natura a través de la cultura? Teniu fins i tot rutes literàries, però és una bona manera de donar a conèixer el centre? Mira, jo no veig aquesta dicotomia natura-cultura. Per mi, conèixer la natura és una forma de cultura, també, no? I, no sé, jo llegeixo bastant, per exemple, no? I sí que hi ha llibres que són purament urbans i històries purament urbanes, no? Però en molts llibres surt la natura i el coneixement de la natura i la vinculació que els humans tenim amb la natura, potser és perquè me'ls trio, però vull dir que... però hi són. Ho trobo sovint, això, no? M'ho trobo sovint, no? O, per exemple, m'agraden molt els còmics, també, no? Doncs en molts còmics hi ha dibuix i veus que aquella persona que ha dibuixat allò coneix les espècies que hi ha en aquell lloc i dibuixa els ocells i no s'equivoca, no? Altres vegades sí que s'equivoquen, però no s'equivoquen, que et posen el que toca allà en aquell lloc, etc. No? Per tant, a mi se'm fa difícil veure aquest com a binomi cultura-natura, no? Però, no sé, ha vingut, per exemple, el David Jou, que és un físic, no? Sí. I en les seves ponències està ple de referències a la natura, no? O el Jorge Wagensberg, no? I acaba dient sempre, no, és que això són lleis de la natura i si aquesta no ens les podem saltar, no? I això ho diu a totes les conferències, no? Vull dir que la relació cultura-natura jo crec que és tan íntima que a mi se'm fa difícil realment diferenciar. Per tant, potser aquest seria el punt de mira, no correcte o incorrecte, però el que tots hi hauríem d'acabar accedint, no? Que no hi hagi aquesta separació. A mi m'agradaria que fos així, en tot cas. Hi insistirem, si exacte, més no. Sí, sí. A banda de la cultura hi ha una altra secció, i ara ho deies, ens fa por el futur, les noves generacions, els joves, però ja des de fa temps que també doneu espai als joves i als més menuts. L'any passat, colònies d'estiu per primera vegada, també durant l'any teniu doncs, activitats vàries. És important aquest col·lectiu, ells estimen la natura, però què falla aquí? Per què no tenen, com dèiem, aquestes, o perquè la família no hi va, o perquè aquesta por, en definitiva, que se'n deriva de dir ai, els joves no sé si continuaran amb la natura. Jo no estaria d'acord amb aquesta afirmació. Jo crec que els joves sí que els interessa. Sí? Sí que els interessa la natura. Jo crec que sí. I l'experiència que tenim nosaltres és que les activitats que organitzem a la natura per joves funcionen. No tenim la percepció de dir, ui, hem de treballar molt per fer venir els joves, no?
hem de treballar molt per fer-los venir de la manera que nosaltres voldríem, que és que es fessin socis de l'entitat. No? Per tant, aquí és on hem de posar-hi. Exacte, no? Però aquí som nosaltres els que hem de canviar, no hem de pretendre que canvien ells. Nosaltres hem de trobar altres formes de relació amb els joves que no siguin la d'obligar-los a fer-se socis. Crec que som nosaltres els que hem de canviar. És l'entitat la que s'ha de posar al dia, no demanar als joves que recuperin formes de fer de fa anys enrere, no? I pel que dius d'això de les seccions infantils, sí, i tot això, per nosaltres és el planter dels centres excursionistes, el futur, no? Si nosaltres som prou hàbils com per trobar la manera de que es relacionin amb el centre de manera que s'hi sentin còmodes, s'hi sentin de gust, probablement aquesta gent continuarà en el centre. Siguin socis o siguin d'una altra manera, que ara jo ara no em sé imaginar, però que m'agradaria saber-ho imaginar, per tant, tindrem el futur assegurat. No? I de moment el que volem fer és fer activitats que se'ls facin interessants, que s'ho passin bé, i crec que de moment ens n'estem sortint. No? Deixeu-me explicar una anècdota. Tant, no? L'any passat, amb el casal d'estiu, que vam fer per primera vegada, va venir una mare, l'única queixa, entre cometes, que vam rebre, no? Va ser la d'una mare que va dir: escolteu, no sé què feu amb el meu fill, no? Diu, però ara nosaltres volem anar de vacances a Euro Disney i no vol venir perquè es perdrà de venir al centre excursionista, no? El casal d'estiu, no? Doncs, escolta, això és el que hem d'aconseguir, no? Que els nens prefereixin estar en contacte amb nens de la seva edat, que prefereixin sortir a la natura, que prefereixin caminar, tot i que això requereix un esforç, etc., que no pas anar a Euro Disney, no? Si aconseguim això, crec que hem aconseguit un dels objectius. No? El segon objectiu és que això tingui continuïtat. I aquí és on hem de ser nosaltres imaginatius i trobar la forma de fer prou atractiva l'entitat com perquè aquests nois segueixin, aquestes noies segueixin amb nosaltres. Segur que ho aconseguim. A finals dels 70 va ser el centre excursionista on es va gestar una mica la recuperació de la cultura popular. De fet, del centre surten els geganters, surten, no sé si són Minyons o Castellers, una de les dues surt d'allà, i fins i tot la primera figura recuperada o que es va fer va ser el Lagarto Jaén, que em sembla encara volta per algun lloc. Tu fa 30 anys que estàs a l'entitat, no sé si vas arribar a coincidir amb aquests moments o com s'ha viscut des del centre cultural. La cultura popular és molt estimada, no? El centre cultural, perdó, el centre excursionista. Sí, el centre excursionista realment ha sigut un vehicle de recuperació de totes aquestes manifestacions culturals, no? Com deies, els primers castells a Terrassa es van fer al centre excursionista i d'aquí va sortir la colla de Minyons, que després es va dividir en Minyons i Castellers. El primer drac que es va fer a Terrassa va ser el Lagarto Jaén, que de fet no es va fer a Terrassa, sinó que es va fer al campament d'estiu de Pineta, i llavors d'allà va tornar aquí a Terrassa i d'aquí va sortir, doncs, l'actual colla del drac, etc. Gegants és una entitat més antiga que el centre excursionista, perquè em sembla que ja tenen 140 anys o així d'història, però sí que s'havia perdut, no? I el centre va començar a recuperar una mica l'empenta que ara tenen. No? Hi havia els gegants com a figures, però com a colla no existia. Sí. Abans, fins i tot, va haver-hi una època que els gegants els traien els presos. Era com una mica de... Sí. Es havia perdut realment l'entitat. No? Ara, ells diuen que tenen 140 anys d'història i segurament és veritat que ja fa 140 anys que hi ha Castellers a Terrassa, però és cert que es va recuperar aquí en el centre excursionista. No? I fins i tot ara encara, en els campaments d'estiu, que són 15 dies, que compartim socis del centre a la muntanya, no? Es fa el cap de setmana del mig, es fa la festa major, no? I a la festa major hi han tallers de cultura popular, no? Que sí, taller de castells, que sí, de representacions de cultura popular, de balls de Serrallonga, en fi, segueix havent-hi aquesta vinculació entre el centre i la cultura popular. Per cert, aquest Lagarto Jaén, aviam si el tornem a veure. El Lagarto Jaén, nosaltres el volíem tornar a portar a Pineta, perquè aquest estiu passat vam anar a Pineta, i sabem que el tenen els geganters, el tenen allà guardat, però no vam aconseguir que ens el donessin. Els canals de comunicació no van acabar de funcionar i no ens el vam poder endur. Geganters no, em sembla que el té el drac, eh?
Jo vaig demanar el drac i el drac em va dir... El drac és gegantès, ja t'asseguro jo que no el tenen. Ah, no? T'asseguro jo que no. Doncs a través del Manel Tomàs, no? em van acabar enviant a gegantès. Bueno, ja investigarem. Sí, aquí es couen moltes coses, però anem a l'entrevista. Sí. Deixa'm parlar de la vessant, a banda d'aquesta vessant naturística, sí, i de natura, vaja, que és el centre excursionista, sí que en el cas de Terrassa hi ha una vessant molt social, molt cívica, molt ciutadana, de sempre, no? I recentment s'ha quedat molt demostrat el compromís de l'entitat amb el país. Tu portes aquí la samarreta del Terrassa Decideix, però amb aquest procés iniciat a Catalunya vosaltres ja esteu molt compromesos, heu arribat a ser una mica de locomotora. Hi ha hagut alguna discrepància d'algun soci de que ens posem allà on no ens demanen? Mira, el Centre Excursionista té els seus estatuts, que és una entitat, deixem-ho dir així, apolítica i religiosa, no? En el sentit de que no es pot vincular a cap partit polític ni es pot vincular a cap religió concreta. Jo crec que són uns bons estatuts aquests, no? Perquè donen cabuda a tothom, que és una mica el sentit d'una entitat com la nostra, no? I quan des de... En aquell moment era l'organització de Terrassa Decideix, es demanava la col·laboració d'entitats, vam fer una assemblea i ho vam demanar als socis, no? I va haver-hi sis persones que van intervenir en contra de que el centre s'hi adherís, no? I per tant, adherir-s'hi no era senzillament signar un paper, sinó que era treballar en aquest sentit, no? I per tant, això volia dir, doncs, que el centre significava clarament en aquest sentit, no? Els motius d'aquests sis socis eren precisament aquest, no? És que els estatuts diuen que això, allò i l'altre, no? I l'argument de la Junta era clar, no? Això és un moviment liderat per les persones, no pels partits polítics. Els partits polítics estan venint a remolc, no són els partits polítics els que impulsen això. I el Centre Excursionista sempre ha sigut una entitat compromesa amb el país, amb la seva cultura i amb la seva llibertat, i per tant creiem que en aquest moment hi ha de ser. Es va votar i no sé quanta gent hi havia aquella assemblea, en compte que n'hi haguessin un centenar, no? Doncs van haver-hi 6 vots en contra, la resta van votar a favor. No van haver-hi abstencions, per tant, amb aquests 6 vots en contra, clarament el centre s'hi va adherir. Des d'aleshores tenim una estelada penjada d'això d'anuncis, no? Tenim una bandera catalana que vam posar un any per Sant Jordi, mai més l'hem tret, no? Hem seguit organitzant, hem seguit cedint el local per les reunions de Terrassa per la Independència, ara Assemblea Nacional de Catalunya, va ser on es va presentar la campanya Signa un vot per la Independència, quan s'han de fer reunions i nosaltres podem, doncs cedim el local, en fi, fem el que bonament podem en aquest sentit, no? I mai ningú s'ha queixat, no? És més, dels socis aquests que van votar que no, jo sé perfectament que estan implicats en aquest procés, o sigui que la seva por no era de dir, oi, el centre es posarà en una cosa amb la que no hi estem d'acord, sinó que era més aviat aquesta prudència de dir, exacte, no ens signifiquem massa a veure si això tindrà conseqüències negatives, no? La veritat és que no tenim sensació de que hàgim tingut conseqüències negatives, no? Per tant, no... Anem a Sant Llorenç un moment, ens queden, em sembla, 2 minuts. Sant Llorenç, unes 100.000 visites l'any, és molt, és poc? Està realment massificat i hi haurien d'haver restriccions? Com hem d'enfocar aquesta xifra, una mica com a títol d'exemple? A mi em sembla una exageració, 100.000 persones a la Mola, em sembla moltes persones, no? Però jo no sóc ningú per dir a la gent que no poden anar a la muntanya. És més, jo hi vull anar, no? Per tant, en aquest sentit no puc dir a ningú que no hi poden anar, no? Per tant, jo no tinc criteri en aquest sentit, sincerament, eh? Vull dir que no... A mi m'agradaria que hi hagués menys gent, però jo no voldria deixar d'anar-hi, per tant, no tinc arguments morals per poder dir res en contra de tot això, no? El que a mi m'agradaria, probablement, és que es fes una gestió una mica més ordenada del territori, no? Sí. I que es pogués dir, doncs, mira, escolta, una realitat és que hi ha 100.000 persones que van a la Mola, 300.000 que visiten tot el parc, doncs intentem dirigir-los cap a unes zones concretes, que després fem una gestió d'aquests espais i, per tant, assegurem que no, que la massificació malmet es pot recuperar, no? I d'aquesta manera jo crec que es podria gestionar, no? Per mi la paraula clau és gestió, no? Gestionar els visitants i gestionar l'impacte que aquests visitants provoquen. Molt bé. Vols afegir alguna cosa? Perquè com que sempre a vegades ens ho anem tornant. Abans d'acabar sí que m'agradaria recordar, abans parlàvem de la cultura popular, sí, però dic que al Francesc també li agrada molt la cultura popular, i prova d'això és que forma part de l'entitat Vall de Serrallonga,
per cert, em sembla que des que vas ser artista convidat, una mica explica l'experiència en aquesta... Tu passes bé? Jo m'ho passo divinament, sincerament. Home, i tant, si no, no hi fora. Passo divinament perquè és una manera festiva i divertida de dir el que penses i, a més, dir-ho a una colla de persones que t'escolten i que estan disposats a que els agradi allò que els dius, no? Clar. Per tant, ho trobo fantàstic. A més, aquell dia es pot dir tot, no? Es pot dir tot. Nosaltres tenim la sort de que els regidors no se'ns enfaden, com ha passat a l'Arbós, per exemple, no? I perquè tenim un ajuntament que té clar que la cultura popular és això, cultura popular, i que han d'aguantar i aguanten. Per tant, sí, es pot dir el que es vol. Molt bé. Doncs ara sí, hem d'acomiadar aquest Entre Tres, hem d'acomiadar el nostre convidat, en Francesc Muntada, president del Centre Excursionista de Terrassa. Gràcies per la visita, per aquestes explicacions, i tindrem cura de la natura, que és una també de les nostres obligacions. Moltes gràcies a vosaltres per deixar-me explicar el que sento i el que penso. Molt bé, doncs gràcies, Francesc, i nosaltres ens trobem la setmana que ve. Recordeu que ens podeu trobar a Twitter, Facebook i per correu electrònic. Bona setmana, vagi bé. I fins a propera. Adéu-siau.